Entren a la sala de l'activitat sense tenir del tot clar què s'hi trobaran. Són joves amb risc d'exclusió social i situacions de vulnerabilitat que participen en un projecte d'acompanyament emocional a través de la realitat immersiva. Un cop s'apaga el llum, s'han de deixar endur per les imatges. I identificar quines emocions els han despertat mitjançant la dinamització del psicòleg responsable del projecte. Tranquil·litat i pau. La imatge del desert... Tranquil·litat, son, curiositat... Aquestes imatges m'han ajudat a que siguin més ràpides, aquestes emocions. M'ha semblat bastant interessant perquè desperta noves emocions i coses que a situacions quotidianes no solen passar. Les projeccions són creades expressament per al projecte, que de moment és una prova pilot que es fa en grups. El resultat de les sessions i les aportacions dels joves serviran per crear nous continguts i per desenvolupar sessions individuals a partir de l'any que ve. L'objectiu final és obtenir una eina per facilitar l'expressió de les emocions, el desenvolupament personal i la diagnosi de trastorns. Una forma més d'acompanyar terapèuticament, utilitzant un llenguatge digital, que és un llenguatge que el jove connectarà. Aleshores, és aconseguir vinculació, aconseguir vincle, i aleshores aconseguint el vincle, el jove probablement estarà com molt més obert a poder treballar certs aspectes que molts cops costen, perquè és començar a parlar de nosaltres mateixos. Un cop enllestida la teràpia, fan un test per valorar com se senten emocionalment. Per aquesta prova pilot, que es fa a Girona i Olot, passaran 200 joves derivats de centres de noves oportunitats, espais joves i centres oberts. Jaume Vinyes.